El trastorn de l'espectre autista i algunes de les seves dificultats en l'àmbit de l'alimentació es centraran en la xerrada que ha organitzat la Fundació Estany pel proper 17 de novembre sota el títol TEA i hàbits d'autonomia. La situació actual de pandèmia obliga que l'activitat, com d'altres que l'entitat ha estat duent a terme des del passat mes de març, sigui en línia i no pas presencial. S'emmarca dins l'Escola de Famílies, un recurs de suport per a les famílies que tenen alguna persona amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament al seu càrrec. La intenció és crear un espai d'intercanvi de coneixements i d'experiències i també de promoció d'habilitats personals que facilitin la convivència familiar. Aquesta ponència en qüestió està destinada principalment a famílies amb infants i joves amb trastorn de l'espectre autista i anirà a càrrec d'Àlex Escola, psicòleg infantojuvenil a l'Institut de Diagnòstic, Atenció Psiquiàtrica i Psicologia de Barcelona. Docent universitari i autor de l'aplicació AutisMind, Escola està especialitzat en TEA i noves tecnologies. La xerrada parlarà sobretot de les dificultats en l'alimentació en persones amb trastorns de l'espectre autista relacionades amb hipersensibilitats, rebuig a tastar coses noves o dificultats pel canvi a sòlids, i també de quina manera poden abordar-se. La xerrada es farà a les 7 de la tarda a través de la plataforma Zoom amb prèvia inscripció a través del correu electrònic de la Fundació Estany. Un cop inscrits, es rebrà la clau d'accés. L'acte compta amb el suport del DINCAT i també del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat. Aquesta serà la penúltima xerrada online d'aquest 2020. Al desembre se'n farà una altra sobre la integració sensorial en persones amb discapacitat intel·lectual i OTA i anirà a càrrec de Judit Valls.